Aquamaníacs! Avui ens agradaria que coneguéssiu un dels nostres hostes més simpàtics. M'acompanyeu? Coneixeu aquestes aus? Segur que sí, són pingüins. Concretament, es diuen pingüins d'un vol. Tot i ser aus, han perdut la capacitat de volar i han transformat les seves ales en aletes per a poder nedar. De fet, neden molt ràpid i poden aguantar la respiració fins a 75 segons sota l'aigua. Els pingüins sempre viuen amb la mateixa parella i formen nius on hi cuiden els ous i les cries. I els adults fan torns per alimentar-se. Mentre un es queda cuidant el pollet, l'altre va al mar a pescar i després es canvien els papers. A més, són els hostes més golafres de l'Aquàrium de Barcelona. Mengen 2 vegades al dia i entre tots engoleixen uns 15 quilos de peix. Són bonics els pingüins, oi? Doncs sovint les poblacions de pingüins es veuen amenaçades degut a les activitats humanes i per això us donaré un consell. Si consumiu peix, procureu que vingui de pesca sostenible. D'aquesta manera els pingüins i altres depredadors no tindran problemes a l'hora d'alimentar-se. Ens veiem al proper capítol i recordeu que us esperem amb les aletes ben obertes. Adeu, aquamaníacs!